Aquest és el 5è vídeo que gravem per explicar les novetats de la reforma de la PAC. I amb aquest parlarem de la condicionalitat, que és una cosa que ja venia existint de fa molts anys, però ara es passarà a dir condicionalitat reforçada perquè té nous requisits. Llavors, aquí una mica per il·lustrar com ha anat complicant-se cada reforma, on cada vegada la condicionalitat ha tingut més pes. Sabeu que quan no complim alguna cosa de la condicionalitat, se'ns aixequi aquell any per la d'un sanció. Sabeu que el primer any aquestes sancions van entre l'1 i el 5% de tots els ajuts que percebem a la PAC. Vol dir que si la meva d'un percebia pagament bàsic, pagament verd i agricultura ecològica o producció integrada o zona desfavorida i he tingut un 3% de sanció per incompliments de requisits de la condicionalitat, aquest 3% s'aplica a tots els ajuts d'aquell adult. Llavors, passem ara a veure una mica quins canvis hi ha principalment amb aquesta condicionalitat de la futura reforma. Per començar, afectaria tots els beneficiaris de pagaments directes i d'ajudes del desenvolupament rural, que vol dir que si cobrem agricultura ecològica, producció integrada, zones desfavorides, races autòctones, també és d'aplicació. També afecta a totalitat de l'explotació, o sigui, quan se fa un control de condicionalitat, no només se revisa allò que cobra subvenció, sinó també el resto. Per exemple, fa uns anys eren molt típiques les sancions per condicionalitat amb benestar animal en porcí. Jo tenia una explotació de cereal i de porcí, jo cobro la subvenció perquè feia cereal, blat de moro, ordi o blat, però quan se fa un control de condicionalitat se revisava tota l'explotació. Llavors, si a la granja del porcí faltaven les cadenetes als corrals pel tema del benestar animal, t'aplicaven una sanció de condicionalitat que solia ser del 3%. Això t'afectava el 3% dels cobraments de tots els ajuts de la teva DUN. La condicionalitat està conformada per dues parts, una que són els requisits legals de gestió, que això sigui d'obligat compliment per tothom, per exemple, que hi ha des del tema d'identificació d'animals bovins, que han de portar els crotals a les orelles, un DIP individual, el tema de que no es pot utilitzar productes beta-antagonistes i hormonals per l'engreix del bestiar, que això és tant de compliment per la gent que cobra ajuts com pels que no. Però, a més, quan cobrem ajuts també es controlen les bones condicions agràries i medioambientals, les BCAMs o les bones pràctiques agràries. Llavors, això s'afegeix al tema de controls, d'acord? I en el CIPPAC hi podem trobar informació referent a què pot ser que tinguem nosaltres la nostra explotació, que ens afecti. Doncs podeu trobar la capa de Red Natura 2000, que ens vol dir que estem dins d'una xarxa Natura 2000 i per tant hem de complir els requisits de xarxa Natura 2000. S'hi fica la capa nitrat, o sigui la capa de zones vulnerables, la capa d'elements del paisatge, que els elements del paisatge sabeu que no es poden tocar, no es poden eliminar, i aquí tenim informació que va vinculada a requisits de condicionalitat. Llavors, hi ha els 11 requisits legals de gestió, que són els de sempre, que no explicarem. Com a principal novetat, s'ha tret de la condicionalitat, sabeu, per exemple, amb els moviments de bovins, quan no se declaraven aquests moviments en 7 dies, això implicava sanció en la condicionalitat. Doncs a partir del 2023 no serà sanció. És una de les poques bones notícies que tenim amb aquesta reforma. Sabeu que fins ara quan un moviment de vedells no es declarava quan tocava o de bovins, implicava no cobrar l'ajut d'aquell animal, però a més me generava una penalització a la condicionalitat. Doncs ara no es pagaran els animals, però no generarà penalització per condicionalitat. I les 10 bones pràctiques agràries o mediambientals són les mateixes que hi havia fins ara. Les noves o de més interès serien la BCAM 7 i la BCAM 8, que faria referència a la rotació de conreus i guarets, que és el que explicarem una mica en aquest vídeo. Tot el que més són coses que fins ara ja s'estan complint. No es poden roturar pastures, s'ha de mantenir el nivell de pastures a nivell global de l'estat espanyol, les zones humides s'han de protegir, està prohibida la crema de rastolls, això ja fa molt temps, sabeu que els rastolls del cereal no es poden cremar, això és des de fa molts anys. Les franges de protecció, quan apliquem fitosanitaris, han de deixar un marge als rius i als caudals d'aigua perquè per deriva no es contaminen. El tema de llaurar sempre ha de ser de forma perpendicular a la pendent, o sigui, no podem llaurar de forma paral·lela a la pendent perquè això augmentaria l'erosió, sinó que s'ha de fer de forma perpendicular, seguint les corbes de nivell. Sempre ha d'haver una cobertura mínima al sol. Tot això són coses que ja existien fins ara. Són la BCAM 7 i la BCAM 8, les noves. De la BCAM 8 només dir-vos que aquests dies s'ha parlat de que estava prohibit esporgar els conreus, fer podes de manteniment o podes als conreus agraris. Això no és cert. La BCAM 8 el que prohibeix és no la poda, sinó el tallar arbres no productius. O sigui, a partir de l'1 d'abril, el període de nidificació d'aus,
no es podrà tallar arbres que no siguin productius. O sigui, si jo tinc una finca de fruiters i vull fer una poda en verd, la podré fer. Però si a la vora d'aquesta finca de fruiters tinc una renglera de xops, aquests xops, que són cultius no productius, no els podria tallar entre l'1 de març i... O sigui, només els podria tallar els mesos de tardor i hivern, que és quan no nidifiquen les aus. També es manté la prohibició, dins d'això, que això ja existia en els anys anteriors, de veremar de nit. Sabeu que les veremadores d'olives i de vinya, doncs a la nit, pel tema de protecció a les aus, en teoria no poden veremar, només ho poden fer en hores diurnes del dia. Llavors, hem explicat una mica aquestes becams noves, d'acord? Que siguin d'aplicació a partir de l'adult del 24. O sigui, fins a l'adult del 23 estem exempts de complir-les pel tema de la guerra d'Ucrània. Llavors, la BCAM 7 el que fa és incloure tot el que era el tema de diversificació, que havia abans el pagament verd, se passa a incorporar com una BCAM d'obligat compliment a la condicionalitat. Què vol dir? Que si un any no complim aquesta rotació de cultius o aquesta diversificació que explicarem ara, no implicaria no cobrar la PAC, sinó que implicaria un descompte el primer any entre l'1 i el 5%. Si ho repetim el segon any, entre el 5 i el 15%, després entre el 15 i el 50%, i a partir del tercer any podria implicar que ens excloguessin de l'ajut. Però el no complir un any no implica deixar de cobrar els ajuts, sinó que és un percentatge de descompte dels ajuts per incompliment de condicionalitat. Quins són aquests requisits? Doncs un serà el de rotació de cultius. O sigui, en totes les parcel·les d'explotació, cada 4 anys, ha d'haver una rotació de conreus, excepte quan feu parcel·les amb cultius plurianuals, per exemple, l'alfals o la festuca, que són cultius plurianuals, estarien exempts d'aquesta rotació. Però quan fem ordi, blat, panís, vesses, vessa amb civada, cultius anuals, no puc repetir 4 anys el mateix cultiu. O sigui, si ja porto el 2024, quan ja portarem de l'any 20, 21, 22, 23, 4 anys seguits el mateix cultiu, doncs representa que al 24 hem de canviar el cultiu. No podríem repetir perquè no portaríem més de 4 anys fent el mateix cultiu. Llavors, cada 4 anys representa que hem de canviar el cultiu. En vez d'ordi, doncs farem guaret, o si hi havia blat, doncs ordi, o si hi havia ordi triticale, o alfals, o un altre cultiu. A més, tot el tema de diversificació que ja existia s'incorpora amb aquesta BCAM. Però canvien una mica els paràmetres. Llavors, si tenim terra campa, terra arable, de 10 a 20 hectàrees a l'explotació, quan tenim menys de 10 hectàrees no ens cal complir la diversificació, però entre 10 i 20 serien 2 cultius diferents. El principal ha d'ocupar menys el 75% de la superfície de la terra de conreu. Quan tinc entre 20 i 30 hectàrees, siguin 2 cultius diferents i el principal ha d'ocupar menys del 70%, i quan tenim més de 30 hectàrees hi ha d'haver 3 cultius diferents i el principal ha d'ocupar menys del 70% i els dos principals menys del 90%. Fins ara això era 75-95%, doncs s'incrementa la pressió amb aquesta condicionalitat baixant-ho al 70% el cultiu principal i al 90% el principal i el secundari. I després tenim la BCAM 8, que serien els guarets, on fins ara havíem de fer pel CIE del pagament verd un 5% de guaret, ara serà un 4% de la superfície de terra campa. Llavors, aquest 4% es pot substituir, com fins ara, en cultius fixadors de nitrogen on no podríem aplicar fitosanitaris. Per exemple, una vessa amb civada, uns pèsols, un alfals, on ja tinc implantat un cultiu fixador de nitrogen, però aquest 4% de superfície que destino a complir aquesta BCAM no hi puc aplicar fitosanitaris. O sigui, no puc aplicar ni herbicides, ni fungicides, ni insecticides. Aquests elements no productius, que són normalment els guarets, també poden ser elements del paisatge o marges. I dir-vos que quan estem fent l'ecorègim de biodiversitat, la pràctica 5, aquest 4 baixa a un 3%. Per què? Perquè aquest ecorègim també preveu al secà fer un 7% més de guaret i un 4% més al regadiu, amb la qual la BCAM se baixa un 3%. Serà l'únic cas que el 2023 sí que haurem de complir aquesta part. O sigui, els perceptors que el 2023 demanin l'ecorègim de biodiversitat sí que hauran de complir amb aquest 4, que serà un 3% de la BCAM 8 de guarets o cultius fixadors de nitrogen sense aplicar fitosanitaris. Evidentment, tant al guaret com als cultius fixadors de nitrogen no es pot aplicar fitosanitaris i està prohibit tallar els arbustos i arbres entre el març i juliol. En aquest període d'aquestes zones improductives no es pot tallar aquests arbustos o arbres que tinguem als marges de les finques. I recordar això, que no és d'aplicació l'adult del 2023, excepte
si fem l'ecorègim de biodiversitat per aquesta part del cultiu, aquest 3% de guaret o de cultiu fixador de nitrogen. Gràcies per la vostra atenció i fins al proper vídeo.